Bona tarda, em dic Mercè Cipons i avui us faré la meva exposició oral del circ perquè m'agrada molt. Ara us explicaré què és el circ, elements del circ, ballapupes, faig circ i la conclusió. Què és? El circ és un espectacle on entreteneixen a la gent. Es fa a un envelat, a una carpa o al carrer. Aquí veieu una foto del circ que està al carrer. Pot ser mòbil o fixa. Mòbil vol dir que es mou, que va de poble en poble, i fixa vol dir que es queda allà mateix. Ho fa els acròbates, que són els que fan acrobàcies, els malabaristes, que són els que fan malabars, i hi ha 3 tipus de malabars. El primer és les boles, el segon és els aros i l'últim són els bolos. També ho fa els funambulistes, que són els que van per la corda fluixa i ha de tenir molt equilibri. A continuació hi ha els trapezistes, que són els que van amb el trapezi. I el trapezi és com una mena de gronxador i els trapezistes van saltant de trapezi en trapezi. També hi ha els mags, els ballarins i els músics que fan diferents actuacions. I per últim, el que li agrada més a la gent són els pallassos, que fan molt riure la gent. Aquí veieu una foto del Circ Cric, aquí uns funambulistes del Circ Cric, aquí el pallasso Torter i Poltrona, que és el creador del Circ Cric, aquí el Circ Relull, aquí el Circ du Soleil i aquí també el Circ du Soleil. Els pallapupes són pallassos d'hospitals. Van als hospitals perquè a la gent els hi faci, en aquell moment, que els hi faci riure i que s'ho puguin passar bé. Van a 12 hospitals catalans i fan més de 40.000 visites a l'any. Jo faig circ els dilluns a la tarda i faig diferents acrobàcies. Aquí em veieu fent el pi, aquí el pivot, aquí el pont, aquí la roda, aquí la paret amb una mà, aquí l'àngel i també fem teles. Això és fer la tombarella endavant, aquí és obrir-te de cames dreta i aquí és obrir-te de cames de cap per avall. També fem xanques i les xanques són una mena de pals de fusta i tenen mig triangle perquè t'aguantin els peus. Per si no ho sabíeu, el Circ Relull vindrà des del 15 de març fins al diumenge 25 de març a Granollers i us recomano que aneu. També segurament aniré a un casal d'estiu que es diu La Fusteria i crec que m'ho passaré molt bé. Espero que us hagi agradat la meva exposició oral i gràcies per escoltar.